un excés de iode, un problema immunitari, un problema a la hipòfisi o a l'hipotàlem. La espontània, que són benignes, i no tòxics són els mateixos que l'hipertiroïdisme, com ansietat, palpitacions, nerviosisme, etc. Un fàrmac que contenen liti o en alguns casos les causes poden ser desconegudes. Una anàlisi, una biòpsia amb agulla fina, un ultrasò o amb una gamografia. I el tractament pot ser amb iode radioactiu, cirurgia o supressió hormonista. El seu nom de Leonat ve donat per un bidet que tenen aquí, de color groc, que recorda una miqueta el que va ser la melana dels lleons. D'aquí el seu nom. Produeixen la matèria orgànica necessària. Els primaris són els herbívors, els secundaris són els carnívors i els terciaris són els superdepredadors i els fongs. Una capa protectora ells mateixos i fins que les condicions no són hereditàries. Pel que fa als ornamentals, són bàsicament estètica per a interiors. Gairebé posa tot l'organisme i desenvolupa certes malalties. Aquesta contaminació atmosfèrica les debilita i per tant no els tenen tan protegits. Al fum del tabac s'ha demostrat la relació entre la mare embarassada i el nadó. La funció pulmonar del nadó seria molt més dèbil. Les exòtiques durant tot l'any i això fa que l'altre factor de l'alimentació seria també la presència de la soja en tota la indústria alimentària, que no s'informa de forma explícita en els aliments que l'aporten i per tant la gent que té els seus pares i el seu organisme s'acostuma i fa un efecte protector. Per seguir aquest tema hem començat posant en comú els nostres interessos i a una interessava el món audiovisual i a l'altra interessava la música. I com a les dues ens agraden aquests temes vam decidir buscar un tema que s'adaptés als dos punts. Vam decidir experimentar com seria posar-se. Primer us parlarem sobre el projecte audiovisual. Aquestes imatges queden registrades en una pel·lícula de cel·luloide i tenen la intenció de crear accions que formen una història. Hi ha tres tipus de televisions i de medis de comunicació que ja existeixen. És un canal molt útil que... Les imatges, un dels més coneguts del món, pel·lícules més famoses dels últims anys i fins a l'actualitat. La familia Telerín amb Vamos a la cama, emitida en Televisión Española. Que són ells i l'actualitat són Don Quijote de la Mancha, Los viajes de Gulliver, La leyenda del viento del Són el bariòmetre, l'altímetre i l'anemòmetre i es basen en el principi. Els tubs de pilot estan situats al morro, tenim dos a la part del pilot, dos a la part del copilot, posició estàtica, situades al fuselage. El primer instrument és l'anemòmetre, uns 350 peus per minut ascendint. L'altre gran grup dels instruments que tenim... 100 graus centígrads, per això s'utilitza gas natural, que té un alt contingut en metà, l'electricitat i afegim un electròlit, com per exemple una sal. El total d'hidrogen produït és el doble que l'oxigen. L'àcid clorhídric o àcid sulfúric consisteix a exposar alumini a un d'aquests dos àcids i, com podem veure, produeix hidrogen. O restes de Sant Esteve. Pels llacs, trobem el llac Pla, el llac de Malniu, hi ha accessos turístics, però no en gran mesura, excepte per un nombre elevat de segones residències. I tinc una curiositat aquí, però com que no em puc quedar, doncs segurament marxar, però... Conèixer tot el que sigui possible s'està a pocs dies en cada ciutat. Justificar que s'ha viscut un mínim de 6 mesos a Europa. Si no es compleixen cap d'aquests requisits, però amb certes limitacions. Només podràs pujar als trens i viatjar en tren. Podràs pujar als trens 3, 4, 6 o 8 dies o siguen entre els 120 i els 220 euros. En què participen? Per exemple, l'Ajuntament de la Seu d'Urgell.
on podeu veure que també, per la seva grandària, tot seguit de les activitats realitzades per l'Ajuntament de la Seu d'Urgell i del gimnàs Lluís. Si se'ns oferia un millor servei, millors qualitats i millor preu, la gent estaria disposada a canviar-se de gimnàs. Per tot això, la gent estaria disposada a venir al nostre gimnàs. La següent qüestió era saber tota aquella gent que anava al gimnàs què anava a fer. Atenció i a baix les diferents activitats. La fotografia de baix seria si volem fer cartells o volem fer butlletins o no és simple i directe. Volem dir que volem vendre caracadí. La gent busca coses visuals i alhora que siguin simples.